pausa. Les llums il·luminen l'escenari, la intenció és començar. Bon dia, morsadors. Bon dia. Avui se n'anem a almorzar al Volem Bar. ¿Almorzar o a dinar? ¿Almorzar o a dinar? Ah, no. Esta vegada no esmorzem, esta vegada anem a dinar. Hombre, és la 1:30, però bueno, anem a provar un set de pans nous, no? No ho sabem, la veritat és que no sabem si se van a treure entrepans. Hem vist també que hi ha alguna coseta de brioix, tipus pa brioix, que és el pa este de l'hamburguesa, després també hi ha tapes. Està en el passeig de l'Alameda, és un nou lloc, no?, que han obert allí. Sí, i ara anirem cap allà. Vinga, ara ens veiem. Bonis viatges, no tingues por, deixa'm portar-te i no tingues por, deixa't portar. Fils amb manetes, dominen els titers, braços sense penes, cauen com les palmeres. Fils amb manetes, dominen els titelles, s'amaguen amb disfresses, camises amb estrelles, són teatre de titelles. ¡Volve! ¡Mira, mira! Unos cuantos datos que estamos haciendo aquí. Luego iré conversando y iré diciendo cuatro cosas, ¿vale? Rusa, on esteu? Pues estem així en el Volem Bar, no podem parlar molt alt. No digues alt, però un poc. Què tenim per dinar? ara mos ho diran, perquè encara mos ho han dit. No ho sabem, no. Però està xulo el puesto, és elegant. No, hombre, Una dissimuladament. La chica se amaga. Y es esto, ¿no? La historia. Buscar el concepto del bocata, pero metiéndole un poquito de gastronomía. Son el bocadillo de toda la vida. Almusafe, chivito, brascada, pero le hemos dado un poquito de vuelta. Lo más importante de esto es el pan, que es un pan que es 48 horas de fermentación y es un pan cristal. Os voy a sacar unas croquetas, un bullón de bacalao y una brava. El problema que estábamos pensando es ofrecer la felicidad en un bocadillo. Porque yo estoy harto de ir a restaurantes y discutir con mi pareja porque la comida es una porquería. Volem es eso, felicidad. Y Volem Bar significa queremos otra vez el bar. Recordar eso. Mireu, morsadors, per així tenim un bunyol de baecho, vale, que porta més salseta per baix, ara el tastarem. Tipo una ensaladeta, així de canónigos, pareixen. I després esta és una croqueta de pernil salat. Vale, anem a provar la croqueta de baix. Perquè està molt suau. De què és la salsa, de baix? No ho sé, la veritat. Ah, t'ho diré jo. Però allioli no és. Ho adivinaré Està jo. suau, és consistent i està bona. Ah, vos diré jo de lo que és, la salseta esta. Pareix un hummus, no? Sí, és hummus. Què te va dir jo? Sí, pareix hummus, tio. Hay que preguntarle al chef, a Mario. Està bona, Està suau. Ui, no pareix, no és com si fuera una croqueta d'estes de baecho, una mandoquilla. Les que estem acostumbrats, no? Que són més suaus. Bueno, ara provem la de pernil. Sí, ara veure la de pernil, a veure com està. Vale, anem allà, anem a tallar-la per la meitat. Agarra un trozo de pernileta ahí contra el carnau, va. Espera que no se resistís. Està suau, no, també? No està tan, a millor, tan jugosa, sinó és més... A mi m'agrada més esta. Estaba explicando el chic que les olives son importadas de no sé qué impuesto. Tienen un sabor bosotxure, Quines olives? Estas olives, les olives xafes. Diferent a qualsevol, perquè te les imagineries així, tipus amargues, però no, són més dolcetes. Era el toque dulce que tenéis en el plato. Mayonesa de calabaza con piñones. La croqueta de jamón está hecho con jamón mangalí. Ni hummus ni hummus. Estaba ya perdido, ya no existía. Pero una empresa de Córdoba se madura igual que un jamón normal y corriente. Pero es que es muy parecido al 5J. Vale, però així tenim unes crilletes braves, que són també... En vez d'estar la salsa separada, està tot enxuntat en allioli, parece que siga. Espera que la talle, que si no... Está bona. O sea, es un canelón de rabo de toro, pero no tiene una salsa de parmesano que todo el mundo le pone. Es una salsa carbonara de verdad. Y le ponemos parmesano que se derrite y la yema de huevo. Y lo que ponemos por encima es papada ibérica de cerdo mangalí.
Vale, Ferrus, que tenim per així. ja ho he escoltat. Me'n recorde lo que era. Pues no me recordé casi. Si m'enganyen no ho sé. Va, agarra un tros, Pero sobre. es papada de cerdo, no es bacon. Y ¿De quin cerdo? Yo qué sé, tío. Me puedes hacer salsa carbonara italiana original y el canelón no sé si es de rabo de bou. Escolta per ahí. Sí, sí. Anem a provar-ho. La pasta està boníssima, esta. Això no es nota molt, però la carbonara... Perquè no l'has agarrat. Bueno, no l'agarra molt, és veritat. El relleno també està boníssim. I la salseta està... Pues, no m'ho pillat així. Coño, Arna, fill meu. A veure, agarra... A mi m'han ensenyat en casa que no té que sobrar res. Agarra un poco de bro. ¿Queréis que empezar? Si queréis. ¿Por dónde empezaría yo? Vamos. Bueno, Mireu això, els meus sabors. 5 entrepans, Ni uno, ni dos, ni tres. Bueno, són mig. Bueno, mini bocadilles, sí. I així té... Va dir la brascada, el que més èxit ha tingut. sí, la brascada y el solomillo con trufa. Solomillo con trufa, Es que, Jo començaré per el musafes, Per què? perquè la sobrassada fot un poquet en mi, però bueno. Així me'n menjo el primer i els altres pues, maten el seu sabor. Mireu, els meus sabors. Este porta ternera, ¿vale? Pareix pernil per damunt. Mireu, així n'hi ha un altre que pareix un chivito en mayonesa. Esta es el Frankfurt de vaca... Mayonesa holandesa. El chivito, diu, no? I el Frankfurt que duia era de vaca madura. Després, per així tenim l'almusafes en ceba morada, que està caramelitzada, formatget, i per així este serà el de trufa, el ternera en trufa. Mireu el pa, Mira, el xic comença per la musafes. Bona elecció. Arnau s'ha adelantat. Bueno, Ferrus, que vas a provar primer? Anem a provar La Frankfurt. la Frankfurt de vaca madura, ¿vale? Que normalment sol tindre productes que no són tan bons, però en este cas pues, porta una vaca madura, és un producte de qualitat. Una salsa per damunt, que no m'acordo què era. És com... està en una rosquilleta, no? O tipus pan brioche, està bé. No sé, Com està? Bueno, està picantet per damunt. Eren musafes, vale. Que porta molta ceba per damunt. Ceba moradeta, no? Sí, que és més Caramelitzada. dolceta. Està bo. Voy a probar ahora el chivito que porten así. Que madre de Déu. Porta una salsa holandesa y mayonesa, un poco de mayonesa. Com cruix, El xicoñ ja ho ha dit. Vol que te pringues, Arnau. Oh, está suau. Está muy bueno, la veritat. El pa no embafa tampoc. Bueno, ho ha de fer tan suaus els entrepans i el que són els plats és que pots demanar-te més. En este cas podries fer-te, pues, si volgueres demanar-te diversos de cada tipus. A Arnau li ha agradat, t'ha dit repetint. Luego el pa. El pa este en un poco de oli. El pa és el que deia ahir de... porta 40% de farina de trigo, 40% de no sé quina altra i 20% d'espelta o així, no? Muy bo este, La carne está muy bona. Arnau se l'ha guanyat. Us recomano la brascada d'este lloc. Mireu els mossadors, quin animalà, així de torta de formatge i així No, una m'han torta dit de que no t'agrada, xocolata. no? La torta de formatge a tu. No, jo som més de la de xocolata, però la Pues pinta vale, que té esta torta Don de... Ferrus, que tenim per així? Mireu els mossadors, vale? No sé si veu perquè estem a contrallum. I diu això. Sí que veuen, I sí. diu això, per dir que siga tipo... Bueno, anem allà. Bueno. Espectacular, Joder. Mireu això. Vaig agarrar un trosset, xicotet. I colló, això porta més formatge, tio. Vale. A mi el formatge no m'agrada quasi. Arnau, que sol fer pitxes de 3 o 4 formatges. Molt bona. Una altra de cucharadeta. No estem acostumats a menjar tant de postre, en els almorzars. Bueno, deixeu-nos si voleu postre en l'almorzar. Ai, ai, si voleu un postre. Bueno, i ara és bon moment per a dir què, Arnau? Si us agrada el vídeo, doneu-li like i compartiu-lo. Ai, ai. Manetes, domienes, titelles, braços sense penes, cauen com les palmeres. Innovador, el pa és un punt a favor. Són entrepans originals, que són curtets, clàssics, però en un punt diferent. Sí, té el seu detallet. Tant per almorzar, com ho diu el xic, que ja no sol per almorzar, sinó per a dinar, si vols dinar un entrepà, doncs també és possible.
saps? I així una proposta molt original, diferent, i en València, sí, però... En el agua, el Corte Inglés de la Avenida de Francia. Per aparcar, pues igual sí que està un poc més dificultat, però tenim moltes formes de vindre també. Clar. I això ha sigut tot. Vale, pues esperem al pròxim. Bon dia, esmorzadors. Bon dia. Què passa per ahí? Avui m'on anem al Volem Bar a esmorzar. Ja on està, Ferrus? No, tens que dir-me si anem a esmorzar o a dinar. Ah, vale. Està al costat de les Xilesciències. I enfront del Corte Inglés de l'Avinguda Ah, no, de França. és Volem Bar. Sí, és Volem Bar.